afició al motor és un dels trets identitaris de pràcticament totes les comarques de la Catalunya central, amb una gran tradició en competicions de dues i quatre rodes. Actualment, les trobades que estan guanyant protagonisme són les que reuneixen aficionats als vehicles clàssics o històrics. És el cas de la trobada de Sant Feliu Sasserra, que organitza cada primavera des de fa 7 anys i que ahir diumenge va permetre veure rodar novament pel poble i les carreteres de Lluçanès, Berguedà, Bages i Osona, cotxes i motos tantes. La trobada s'ha convertit ja per dret propi en tot un esdeveniment, on a més de poder admirar vells cotxes i motos clàssiques, s'organitza un petit mercat de recanvis i tota mena d'articles relacionats amb el món del motor. Un dels tipus de vehicles que mica en mica va apareixent a les trobades són els camions. Conservar-ne un no és fàcil ni econòmic, tant per la dificultat de reparació i restauració com per la necessitat de disposar d'espai per poder-lo guardar. Tot i això, cada cop són més habituals a les reunions d'aquests tipus, amb un augment de la popularitat entre els aficionats, que recuperen i restauren tant camions, camionets i furgonetes de tots tipus i colors. S'hi van poder veure diferents camions Ebro, fabricats a la zona franca de Barcelona entre els anys 50 i 60, i alguns models de preguerra, com un Stewart dels anys 30, un dels vehicles que més admiració van despertar entre el públic assistent. La trobada també va acollir la primera concentració de Mitsubishis Lancer Evo, uns cotxes venerats pels aficionats als ral·lis i protagonistes de les curses d'aquest tipus a principis d'aquest segle. Després d'un bon esmorzar, motos i cotxes van sortir plegats per fer la ruta per les carreteres de la zona. Enguany hi havia dos recorreguts, la curta de 25 km i la llarga de 60, apta pels vehicles clàssics més nous. Al final es van premiar els vehicles més antics en les modalitats de cotxe i moto, els conductors més joves i més veterans i els que van anar fins a Sant Feliu de més lluny. Els organitzadors, que van estar patint per la meteorologia durant tota la setmana, van respirar tranquils després que el sol radiant fos el principal benefactor d'una lluïda concentració amb regust d'oli i benzina.